Bombeig Agustinet, edició 620, prèvia al partit Llevant-Andorra en Orriols. Un Llevant d'ascens directe. El llevantinisme viu hores incertes, confuses i decebedores a nivell societari davant l'aprovació per part de la Fundació 100 anys del pla de viabilitat sense els ajusts que hagueren permès a Danvila trobar el consens i la complicitat, quan no el recolzament, d'una gran part del llevantinisme. La majoria dels patrons han actuat al marge del sentir de la graderia, sense més interès que regalar la seva docilitat al nou home fort del club per a intentar perpetuar-se en un càrrec que els ve gran. Augmenten així el descrèdit creixent de la Fundació. Temps ja haurà d'analitzar-ho en profunditat perquè el futbol s'imposa en el seu calendari vertiginós. El millor partit dels últims anys. Just això fon lo del diumenge. I també la posada en escena més ambiciosa d'esta segona divisió. És increïble que un equip genere 8 ocasions de gol i més encara que ho faça davant d'un rival com l'Sporting. Pocs partits se veuen en segona divisió aixina. Cap, diria jo. De fet, en una miqueta de fortuna i encert, sobretot de Fabrizio, el marcador hauria sigut d'escàndol. 3-2-5. Acostumats a plantejaments conservadors i previsibles, el que feu Minyambres no pugui ser més atrevit. 3 centrals, 2 mitjcentres de tall ofensiu i 5 futbolistes d'atac. Un 3-2-5 dels d'un altre temps. En tots, a més, a un nivell notable. El Llevant es mostrà diferencial, creant molt de perill, es mostrà ambiciós i fins i tot, després de l'expulsió de Cocho, va saber gestionar l'avantatge sense massa patiment. De fet, estigué més pròxim a la sentència al contracolp que l'empat. Ascens directe? Si el Llevant jugara així els 13 partits que falten, pujaria directe a primera divisió. Tinc 0 dubtes. La qüestió és com es manté eixa ambició, eixe gent competitiu, eixa frescor ofensiva. D'entrada, cal espantar l'excés de confiança. S'ha trencat una ratxa negativa davant d'un gran rival i en un futbol primorós, però és necessari consolidar tot això. Cal eixir davant l'Andorra en la mateixa prudència, humilitat i ambició que si fora el Burgos o l'Elx. I cal vèncer, com siga, per a visitar el Plantío a 3 punts del playoff i a 5 de l'ascens directe i aspirar a tot, de nou. En l'últim Bombeig Agustinet preguntàvem si, a falta de 14 jornades en aquell moment, ens podien permetre un arrebatament d'il·lusió per a guanyar l'Sporting. També posarem en negre sobre el blanc. De sobte, tot canvia i Minyambres ens ascendix. Alguns ens digueren que havien perdut la xaveta, però per què no? Ara ja sabem que aquest equip pot fer un gran futbol. El destí mos permet sumar 45 punts si aconseguim la victòria. Fem-ho realitat.